3-0. 4-0. 5-0. 5-0 ja és partida, no? No, abans. Ara s'ha rebentat. No prou ara. No. Sis, 3. Sis, 4, canvi de saquet. Sis, 5. 7, 5. 8, 5. 8, 6. Canvi. Treu. Ha tocat, no? Sí, no l'heu sentit o no? Sí. 8. Ja vull. 9, 8. 10, 8. 10, 9. Llavors, tenen el microscop, té el utilizador. No, 3-1, crec. Ai, 3, perdó. On vulguis. De mil·límetres. 4, 1. 4. 4, 1. Gràcies, Xavi. Quatre, 3. 5, 3. 5, 4. 5, 4, segons. 5. Joder! He pensat... Sí. Joder! Això no era de falla, que té. 7, 5. Saco, no? 7, 6. 8, 6. Canvi. 8, 7. 9,
10-8. Bona! Molt bé, Andreu. Risc 100%. 10-9. No. Oh! 11-9. Ja està, no? No, 2-1. 2-3. 2-1. Ja està.